L'Aplec del Caragol segueix treballant per convertir-se en festa d'interès turístic internacional. És per això que membres representants de la FECOLL han passat el dia de Sant Joan a la capital de Luxemburg. Així, els membres del Cercle Català al país centreeuropeu han pogut gaudir d'un dinar a la lleidatana. Es tracta d'una iniciativa impulsada per la FECOLL amb la col·laboració del Centre Català de Luxemburg i la Penya L'Esquellot. Tots plegats han pogut degustar els cargols a la gormanda i la cassola de tros del cuiner aficionat d'aquesta penya, Paco Castillo. Tot això sota la presentació del responsable de comunicació i premsa de la FECOLL, Rafa Jimena. Per la seva banda, el president del Centre Català Luxemburg, Jordi Gairín, ha agraït la visita i com les colles lleidatanes han apropat així l'Aplec fins a la comunitat catalana a Luxemburg. Moltes gràcies, amics de l'Aplec. Per nosaltres és un plaer acollir-vos aquí a Luxemburg, poder gaudir de la vostra festa, la veritat, que ens heu fet aquí un muntatge espectacular. Ja fa temps que teníem aquest projecte de fer una caragolada aquí a Luxemburg i ens ha vingut de Xina de poder-vos acollir. El muntatge és espectacular, com ja he dit abans, i per nosaltres és un gran plaer. Podria aprofitar per donar les gràcies amb el Rafa i amb el Paco per haver-se fet aquest viatge de 1.000 i escaig quilòmetres per venir fins aquí a Luxemburg i no sé, espero que algun altre casal català d'Europa pugui veure i que pugui contactar-vos per fer aquesta festa a casa seva, que segur que en gaudiran un munt com nosaltres. Gràcies, Lleida! Torneu l'any que ve, sisplau! Es tracta d'un seguit d'actes promocionals d'aquesta festa més enllà de les fronteres catalanes. Tant és així que la FECOLL també ha estat present a França en aquest cap de setmana festiu. Així, mentre l'Aplec viatjava a Luxemburg, també ho feia a França. Ho feia de la mà de la Team Caragols, la colla arribada de la Catalunya Nord, que han assistit a la regeneració de la Flama del Canigó. L'Aplec té ja el distintiu de festa tradicional d'interès nacional per la Generalitat i el de festa d'interès turístic nacional pel govern espanyol. Ara espera poder convertir-se en festa d'interès turístic internacional i poder celebrar-ho juntament amb els 40 anys d'una festa que porta la marca de Lleida arreu del món.